Hola a todos, benvinguts a un vídeo del canal i ja està! Un dia sama. Vale, estem aquí, hem decidit fer un repte inesperat. Estàvem aquí fent el subnormal, estem amb gent del meu col·le, vale? Esports de muntanya, nena. Podem presentar una mica aquesta gent, no? Primer, comencem per la de dreta, aquest és el Sergi Mac. El teu color preferit, Max? Ai, Max, Max. Vermell. El color del Sergi i el vermell. Max, explica, aquest és el Max? Gran Max, sisplau. Folla molt, si vols follar, truca'l. Aquest és el 6-7? No, és broma. Vale, El meu color preferit el teu color preferit? és el negre, perquè jo vaig de negre. El negre, molt bé. I ja està. I li agraden molt les príncipes. Aquí tenim el senyor Ivan. Un dia sama. Tot fucker. El Pamu diu que folla, però jo crec que no gaire. La vida del trapero. I el seu color preferit és... Verd. El verd. El verd del Rèdil, L'èxit. El Rèdil. I per últim tenim el senyor Marc Fernández. És el verge del grup. És el segon Apadrino virgen. És el... apadrinovirgen.es, senyores. Vale, el seu color és el verd. El repte consisteix en... Ara és el repte de comptar fins a 10, però no només és comptar fins a 10, sinó que cadascú ha de dir un número i no podem repetir. Si repetim el número, no sé si ho pilleu, s'ha de tornar a començar. Amb un exemple potser ho poden entendre. Vale, fem un exemple. 2, 3, 4, ho heu pillat, no, doncs? No, tio. Comencem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Espera. Penseu una mica, relax. 1. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. 6. És la polla, tio. És la polla, tio. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Ben fet, tio. Aguanteu el nivell. Fins a 15. Madre mía, Willy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. M'encanta aquest joc, tio. Espera. Vídeo. Paréntesis. Iván Segura. Patrocina Coca-Cola, señores. 4, 6. 7, 8, 10. 11. Joder. Aquest títol una vegada. 1. 2. 2. Un parèntesis que hem parlat del vídeo perquè la seva mami l'ha trucat al mig de la gravació, tio. Ha sigut molt momento padre hijo, hay que decir. Madre hijo. Un sobre. Bueno, pues, jo crec que deixem aquí el vídeo. Si voleu que fem un Pinces Challenge 2 amb aquesta gent d'aquí, doncs doneu-li like, comenteu i si voleu follar amb el Marc, que és verge, o amb el Max, o amb el Ivan, o amb el Sergi. Doneu-li like. Max, digues, sisplau, unes paraules pel vídeo per despedir-se. Comenteu. Què poden comentar? Comenteu, els comentaris han de fer 1, 2, 3, fins a 10. Ningú pot repetir, ningú pot dir dos números de... Vale. I han d'anar fins a 10, cada persona. Vale, Fins aquí. puto amo! Puto amo, tio!
O sigui, xupeu-me-la, tio, sóc un puto amo. Ivan, per què jo? Porque... Que ya no quiero ni follar, que estoy cansado. Antes de que le dé llorar. Estoy todo pasajero. Colgado. Tu pata de pan al lado. Tu balón en el tejado. Dramático pinchado. Había finito tachado, venga, chao. Un elemento de caballo levantado. Tú te una guerra, todo pegando más calado. La niña, bueno, por ver no están contentos. Yo por ver no está enfadado. Una cosa, tio. Vale, estem aquí a l'habitació, final de vídeo, com sempre. Les drogues són dolentes, si no voleu acabar com... Que ja no quiero ni follar, que estic cansat. Doncs si no voleu acabar així, doncs no us drogueu, nois, vale? No beveu cervesa ni fumeu marihuana. Perquè no és sap el coco, vale? I res, simplement això, si t'ha molat el vídeo i si creus que he estat molt loco els meus companys, doncs dona-li like. Dona-li like si vols el Pinches Challenge 2 amb aquesta penya d'aquí. I com ha dit el Max, que ens va semblar molt bona idea, ja ho heu vist en el moment, però bueno, no ho vam acabar d'aclarir. El Max va proposar que comentéssiu en els comentaris el mateix que hem intentat fer nosaltres, doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per fer això necessitem 10 subscriptors, com a mínim, vale? 10 usuaris que comentin. Cada persona pot comentar només un número. Si jo anés en aquest vídeo, doncs jo posaria 1 si sóc el primer, o si veig que hi ha 1, 2, 3, doncs poso 4. No es pot repetir, i no pots repetir si ets la mateixa compte, vale? Si no ho comenten més de 10 persones, doncs no ho aconseguirem. Així que comenta el vídeo, simplement posa un número i a veure si en els comentaris també podem fer un I want you, want you, want you, want you, I want you, want you, want you, want you. I res, espero us hagi agradat i ens veiem un altre, guapos. Adeu. Adeu.